instancias. I a tots els que han treballat perquè això siga una realitat. Moltes gràcies. I tant també amb la resta d'autoritats en aquell moment municipals que hi havia, junt també amb les presidentes de l'AMPA i tota la resta de membres de l'AMPA i la directora del centre anterior a mi, doncs ells junts formaren, diríem, un equip de treball i van estar durant molts anys reclamant la remodelació d'este centre. En quant a mi, per la meva part, la responsable d'ell, intentaré velar per a que se mantinga tota la seva essència, perquè clar, per a mi és un centre únic i molt, la veritat és molt singular. Gràcies a tots. Directora, alcalde, corporació municipal, associació de vecinos, tots els professors. Esa és la realitat que tenim en la comunitat valenciana. Gracias al esfuerzo de todos, quiero poner en valor el esfuerzo de los 64.000 profesores que todos los días están impartiendo clases y transmitiendo el conocimiento a todos los alumnos.